Calella, Malgrat de Mar, Palafolls i Tordera han presentat el pla d'acció que desplegarà el servei intermunicipal Rula d'aquí al 2027 per prevenir els usos considerats problemàtics de les pantalles i les drogues entre els adolescents de les quatre poblacions almaresmenques, consums que provoquen canvis d'humor i agressivitat, l'aïllament social o de la família, per exemple. El resultat és fruit d'un treball en xarxa iniciat el 2023 i en el qual s'hi han implicat diversos serveis i recursos del territori, un element que els tècnics redactors assenyalen com a cabdal per tal de definir correctament l'estratègia i que estigui adaptada a cadascuna de les realitats. És un pla de prevenció. Aleshores, el que pretén és anticipar-se a que els consums tant, o els usos, tant de pantalles com de drogues, arribin a ser problemàtics. En els quatre municipis tenim taules preventives on diferents agents de cada municipi ens assentem, discutim, reflexionem sobre com està el tema de les pantalles, com està el tema de les drogues i a partir d'aquí definim accions concretes. El que més funciona, no, a banda de poder anar a fer tallers, no, als instituts, a les escoles, que també en fem, és tot aquest treball comunitari en xarxa, no, quan ens ajuntem diferents professionals i decidim tirar endavant, doncs, un projecte, innovar. El pla defineix accions en l'àmbit educatiu, com ara tallers de prevenció a joves i també sessions de formació i assessorament a professionals i famílies, a l'oci nocturn amb intervencions preventives en festes majors i populars o a nivell comunitari, creant espais d'atenció i acompanyament personalitzats i confidencials. Aquí a Calella funciona l'últim dimecres de mes a l'Espai Jove.